Passem al punt número 7. Queda ratificar l'acord adoptat també per la Junta de Govern Local de la sessió del 7 de març relatiu a l'aprovació del conveni per la gestió i explotació del parc del pavelló municipal i l'ENCP a favor de l'entitat Club de Futbol Vilamajor. La proposta de transcriu la relació de fets en el sentit que el Club de Futbol era una entitat que estava recollida com una de les entitats en el registre d'entitats esportives i en el registre municipal, que havia manifestat en algunes ocasions l'interès de posar en funcionament aquest parc, que s'havia mantingut contactes amb altres clubs esportius en aquest sentit i que el que regula pròpiament el conveni és la possibilitat d'explotació i de gestió del parc a partir de poder oferir un servei als visitants en el recinte amb un horari més ampli del que fins ara hi havia. En tot cas, prèviament a això, hi ha hagut el que recull el conveni, una sèrie d'obres realitzades per al mateix Ajuntament, que s'han descrit també en l'apartat primer del pacte conveni de Torga, i també un equipament que ha portat a terme el mateix club de futbol, detallant també en què ha consistit això. El servei a prestar, òbviament, és el de bar pròpiament, el sentit d'oferir serveis entre mans, begudes, en uns horaris també una mica determinats en funció dels entrenaments i els partits, i en tot cas es gestionaria el servei des de la signatura del conveni fins al 31 de juny del 14, prorrogant-se fins al juny del 2016. L'horari també queda establert de dimarts a divendres i els dissabtes i els diumenges, que és un horari que està condicionat fonamentalment per això, pels entrenaments i el calendari de competicions. Òbviament, aquest horari podria ser modificat si hi haguessin esdeveniments esportius especials, campionats, tornejos. El conveni detalla també les potestats, drets de l'entitat i obligacions de l'entitat, les causes de la seva extinció per si no es realitzessin les obligacions fixades en el mateix. I en tot cas, una vegada finalitzada la relació, el club hauria de deixar el recinte i les instal·lacions en perfecte estat des del moment en què això s'acabés. Ho he dit molt per sobre, però no ho he pogut veure també. És bàsicament una gestió d'aquesta activitat en aquesta instal·lació municipal. Sí, si ningú vol intervenir, m'agradaria fer alguna cosa. Sí que volem, però... No, sou el partit majoritari que diu... No, és espanyol. Només un parell de coses. Una, el que ja vam comentar, d'incloure les clàusules, com aquest contracte, ja ens vau dir que estava signat, però és renovable anualment. Entenem que l'ús seria renovar-ho al moment de renovar l'any que ve, incloure aquestes clàusules lingüístiques. Sí. A més es poden, penso que es poden dir, es poden afegir, es pot... Com s'ha de renovar anualment, doncs si es pot annexar qualsevol cosa que tenim. No per aquesta anualitat i això, doncs en el moment de fer, si voleu fer res al mercat, però entenem que si es pot fer, pot mirar. No costa res. I llavors, només que ja hem seguit. Suposo que és la novetat, però ara ja tenim la queixa de l'altra banda que s'estan entrenant i s'entren a Chistorra i Frankfurt i que l'estructura acaba de fer gaire bé. Segurament el C9 no està acabat d'això, però ja ens han dit que estan entrenant i oloren la bocata. Vull dir que segurament alguna cosa ha de fer el nostre actor allà o així. Jo parlo molt que arribar. Recollirem això. Digues, Fran. No sé si... Ara està encès. Bé, nosaltres tenim una sèrie de preguntes en relació a aquest conveni subscrit. La primera qüestió que formulem és el club de futbol és una entitat subjecte a dret públic, a dret privat, i per tant ens sorprèn que s'hagi subvencionat, no, s'hagi sufragat per part de l'Ajuntament una obra de 9.287 euros, més 482 de l'instal·lació de l'alarma, més 42,35 euros mensual del cost de manteniment del servei d'alarma, més el pagament de les despeses per subministrament elèctric i aigua que aniran a càrrec de l'Ajuntament. Aleshores, jo entenc que això és un greuge per la resta d'establiments de la mateixa naturalesa que hi ha a Sant Antoni, que paguen ells la seva pròpia llum,
paguen ells les seves pròpies obres i paguen en definitiva les despeses que tenen, perquè això no deixa de ser una activitat amb un lucre d'índole privat. Aleshores, davant d'aquesta situació, l'únic fonament que podíem entendre que té aquesta aportació desinteressada de l'Ajuntament envers l'equip de futbol és que la subvenció que rep a l'equip de futbol entenem que ha de desaparèixer, no? O també es mantindrà la subvenció. Aquest és el dubte que ens plantegem al primer lloc. A veure, el fet que sigui el futbol una entitat, com bé diu aquí de recollim, va ser el futbol que es va venir a fer a explotar aquest esport, perquè entenem que fins ara estava una situació que hem procurat des de l'Ajuntament és endreçar el que hi havia allà. I el que s'ha fet és adequar-ho perquè qui ho portés era aquest establiment, aquest acord entre l'entitat que portava i l'Ajuntament. Llavors tu preguntes, si rebran aquesta subvenció, doncs de moment, en aquest cas, aquesta observació la mantenim com fins ara. O sigui, rebran la subvenció que reben anualment, que crec que són 6 o 7.000 euros, 11.500, i a més els paguem l'adequació de la instal·lació com a bar. Home, a mi sincerament, jo pregunto, la resta d'associacions no diuen res, la resta de comerços que hi ha a Sant Antoni tampoc diuen res. No em sembla gaire normal. És que diran què hagi de dir, però en principi... Nosaltres som regidors per defendre els interessos de tots els veïns del poble, no? Nosaltres som de les organitzacions, però també s'interessen les coses que passen al poble. Per tant, jo penso que si jo tingués un comerç aquí, a Sant Antoni, que em dediqués a l'hostaleria i veiés que l'Ajuntament està sufragant una obra de tipus privada en benefici d'un club... I ells també corresponen, en el seu cas, amb tota la seva despesa de manteniment 6.000 personal. Són 6.000 euros. La inversió que han fet, però ells tenen un personal allà que es dedica, vull dir que estan explotant amb unes despeses importants. No 6.000 euros prou. A mi no em sembla gaire normal, sincerament. Perquè aleshores això s'entén un precedent que a veure, no es pot aturar, perquè demà tindreu una cua d'entitats demanant que els hi compreu, volem posar una botiga de queviures per subvencionar l'associació, i vosaltres posareu al local, acondicionareu el local i pagareu la llum i l'aigua. De moment tenim aquest acord amb si venen amb altres persones, doncs decidireu o estudiarem el cas que suposa. I el que ens preocupa també és que hi ha altres entitats que tenen un problema de gestió important a nivell també esportiu i no s'ha donat cap pas ni s'ha fet cap mena d'inversió i la gestió continua sent deficitària o nul·la i són instal·lacions esportives o entitats que podrien ser i funcionar i no estan funcionant i ni s'està fent cap esforç perquè funcionin i en canvi s'estan fent inversions que considerem que no són prioritàries. Considero que les altres entitats, que també són de les urbanitzacions, estan totalment abandonades de la mà de Déu i no s'està donant cap pas i en canvi es subvencionen aquest tipus d'activitats amb tot un lucre propi personal d'aquesta entitat. I crec que això és totalment injust, totalment. Perdona, nosaltres partim de la base del camp de futbol, el que és la instal·lació esportiva, tenia un servei bastant deficitari en el sentit que s'obria més o menys quan es podia i es donava un servei bastant just a nivell d'entrepans i tot això. I els dies d'entrenament estava sempre entre setmana tancat. Llavors es va proposar als 3 presidents, o sigui, el que són les 3 entitats que hi ha dintre de la instal·lació esportiva, qui podria fer una aposta per un cantó d'inversió, perquè tenen que fer una inversió, i d'explotació del bar. I es van oferir els del futbol en aquest cas, perquè estaven els del handball i estaven els del futbol sala. I la formalització com heu fet aquí a nivell ajuntament d'aquest tràmit, també s'han fet amb el Toni Valor, amb el Jordi Plana... No, està parlant. Ja estava formalitzat també aquest tipus de tràmit, que en canvi s'ha prioritzat això, que ja estava formalitzat... Bueno, és que això ja ve d'abans. L'altre també és prioritari. Bueno, però l'altre... S'està fent alguna cosa? A veure, estem parlant del bar. Anem per passos. Ara t'estic explicant el del bar. Llavors s'ha fet una aposta d'una inversió per part del club que ells suporten uns gastos que és el personal i es dona un servei d'entrenaments, de servei de bar durant tota la setmana. I jo crec que és, en aquest cas, amb un afort que hi ha un volum de persones que van entrenar, que és bastant important, doncs crec que és un bon servei, cosa que abans no teníem, per la qual jo crec que en aquest sentit hem guanyat. Però ja teníem una subvenció. Qui? El club de futbol. Sí, però no té res a veure. El que preocupa és que si una cosa que ja té un mèrit a nivell municipal, crec que no és prioritari que se'n facilitin inversions extres
perquè hi ha altres entitats que també necessiten un recolzament, que no el tenen, l'han demanat i s'està demanant una gestió important i no s'està fent tampoc. Per tant, Ara estàs parlant de les temes d'instal·lacions de Can Miret o de Figueres? és igual, urbanitzacions, per exemple, és un cas. Si us sembla, ara estem en aquest punt, estem parlant, recollim el que vosaltres dieu. Una última puntualització, sisplau, i acabem. Nosaltres entenem que quan un bé que és de titularitat pública se cedeix per un ús particular, això té un preu públic en forma, per exemple, d'un lloguer. He mirat les clàusules i que jo vegi, el club de handball no ingressarà en concepte de lloguer cap quantitat en favor de l'Ajuntament. Aleshores, home, jo trobo que aquí hi ha un cúmul d'irregularitats que realment s'haurien de mirar. Primerament és el futbol, és a dir, l'handbol és el futbol. És igual. Si fos el handbol, diria exactament el mateix. I si fos el doni valor que s'havia fet aquest tracte de favor, també diria el mateix, malgrat que estigués a la urbanització, perquè no és una qüestió de localització, sinó de servei. Ja està, simplement això i moltes gràcies. De tota manera, si reparteixes l'inversió que fan ells per equipar aquest parc entre els mesos que estaran ocupant-lo, surt un lloguer de 200 euros al mes, que és el càlcul que es fa. Per calcular que havien d'invertir. O sigui, el seu lloguer és l'inversió. Tot el que han posat a Llariza des del minut 0 forma part de l'Ajuntament. Ells han posat exactament, que està aquí recollit, la instal·lació de la campana, la fregidora elèctrica... 200.000 euros més el tot el personal. És que sembla lògic que si muntes un bar, el mínim que pots fer és posar la planxa i l'extractor, perquè si també tenim que posar... Demà jo us demano també un bar, Tu t'has preguntat si paguen un lloguer i el que se't diu que això no és un lloguer, no ho podeu equiparar, que ells sufraguen aquestes despeses, equiparant-ho que això és una mena de lloguer, perquè no té res que fer. De l'altra manera podria haver sigut que nosaltres li poséssim la campana extractora i li cobréssim 200 euros. El resultat És que no s'hauria de posar res d'això, aquest és el problema. Aquest és el problema. Vosaltres esteu subvencionant amb diners públics una activitat d'índole privada. I ja s'ha manifestat una mica el fet de la necessitat que tenia la instal·lació municipal esportiva del pavelló, el pavelló antic, el pavelló camp de futbol, doncs que hi hagués una explotació d'un lloc on la gent pogués tenir una referència i pogués estar allà. Aquesta és la... Nosaltres, en tot cas, no votarem en contra perquè, a veure, no volem tampoc perjudicar el club de futbol. Entenem que és una activitat que genera esport i tal, però no podem votar a favor d'una cosa que s'ha fet És molt lliure, cadascú que porti el que cregui. La nostra postura és aquesta. Alguna cosa més a comentar? Si us sembla, doncs, passem a la votació. Vots a favor? Sí, no? Vots en contra? Abstencions?